Hola, bon dia, com esteu? Us presento el capítol 3 del tema que parla de l'evolució històrica d'Espanya i de Catalunya des de finals del segle XIX fins l'any 1939, és a dir, quan acaba la Guerra Civil. En aquest capítol 3 parlarem d'una dictadura, però no és la de Franco, que Franco és després. És la dictadura del general Miguel Primo de Rivera. I qui era Primo de Rivera? Doncs aquest senyor que veieu aquí a la imatge, un general de l'exèrcit, molt prestigiós, que bueno, va donar un cop d'estat i va ser dictador durant uns quants anys. Anem a veure com va ser aquesta dictadura. Bé, per començar a dir-vos que hi havia un dictador, però també hi havia el rei. És a dir, el rei Alfons XIII no havia marxat, al contrari, va estar encantat de la vida amb el dictador. Mireu, aquí teniu la cronologia, les dates. Entre el setembre de 1923 i el gener de 1930, la monarquia d'Alfons XIII va coexistir a la vegada amb la dictadura del general Primo de Rivera. És a dir, Alfons XIII era el rei, el cap de l'estat, i Primo de Rivera era el dictador, el cap del govern, però no un cap de govern democràtic, sinó un cap de govern dictatorial. Aquí veieu, per cert, un retrat del rei Alfons XIII, que va regnar a Espanya, com veieu aquí, entre els anys 1902 i 1931. Aquí en el requadre veieu doncs, dues frases que són molt importants per entendre com va començar tot. Primera, el 13 de setembre del 1923, el general Primo de Rivera, Miguel Primo de Rivera, va donar un cop d'estat a Espanya i va instaurar un règim autoritari i dictatorial. I el rei Alfons, Alfons XIII, va donar suport al cop d'estat, va estar d'acord i va permetre, per tant, el final de la democràcia i del parlamentarisme a Espanya i la supressió de la Constitució que estava vigent des de l'any 1876. Per què va triomfar a Espanya un cop d'estat l'any 1923? Doncs hi ha molts motius, la veritat. Espanya tenia molts problemes. Problemes militars. Per exemple, la derrota a la Guerra del Marroc. I especialment el terrible desastre d'anual l'any 1921. On més de 10.000 soldats espanyols van morir en aquesta aventura militar. També una greu crisi econòmica, una forta inflació, que ja sabeu que inflació vol dir que els preus pugen més ràpidament que els salaris. És a dir, que hi ha augment dels preus, augment de l'atur, vagues, una situació bastant dolenta. Un augment de la conflictivitat social. Aquests anys abans del cop d'estat eren els anys del pistolerisme, en què policies, sicaris de la patronal i dels sindicats, doncs, que es disparaven pels carrers, literalment parlant. És a dir, que hi havia molta violència. També molta corrupció política. Els governs d'Espanya, tant uns com els altres, eren molt corruptes i a sobre va començar a expandir-se el nacionalisme en algunes regions, per exemple, el País Basc i Catalunya. Tot això feia que hi hagués gent preocupada pel futur del país i creien que la democràcia no arreglava els problemes, que calia algú amb mà dura. Per tant, qui va donar suport al cop d'estat? Doncs, com veieu en aquest esquema, l'exèrcit, l'església, els partits polítics conservadors de dretes, les oligarquies. Recordeu que oligarquies vol dir les classes més riques i poderoses. A Catalunya, per exemple, la Lliga Regionalista, que era un partit catalanista, va donar suport al cop d'estat, força suport. I altres, com el PSOE o bona part del moviment sindical, no van estar d'acord amb el cop d'estat, però tampoc van fer massa res. Per tant, va ser un cop d'estat bastant fàcil per Primo de Rivera. Quan va fer el seu manifest
que agafava el poder, doncs no va trobar massa resistència, la veritat. Bé, qui era Primo de Rivera? Pues aquest senyor que veieu aquí, en aquesta fotografia. Miguel Primo de Rivera i Urbaneja, nascut a Jerez la Frontera, Càdiz, el 8 de gener de l'any 1870. Era d'una família noble, aristocràtica i de tradició militar. Tant el seu pare, com el seu oncle, com el seu avi, com el seu germà, havien sigut militars. Havia participat en moltes guerres, la de Cuba, Filipines, i en el Marroc, per exemple, i també hi ha altres. Va ser senador, el comissari del protectorat del Marroc i capità general de Catalunya, entre altres càrrecs. Val? Bueno, evidentment, a partir de que fa el cop d'estat, doncs és cap de govern d'Espanya fins que s'exilia l'any 1930. Bé, aquí teniu una mica de resum de quines van ser les polítiques de la dictadura, les polítiques de Primo de Rivera. Va suprimir la democràcia i va crear un partit únic. Això vol dir que els altres partits estaven prohibits. Val? El Parlament, és a dir, el Congrés dels Diputats i el Senat van ser tancats i va crear un partit que es deia la Unió Patriòtica, l'únic legal. També va destituir tots els alcaldes de tots els pobles d'Espanya i va escollir nous ajuntaments escollits per ell. És a dir, que l'alcalde del poble no era el que triaven els seus ciutadans, sinó que triava ell, el dictador. Va dur a terme també una política molt anticatalana. Va prohibir l'ús públic del català, va prohibir l'ús públic de la bandera catalana i va suprimir la mancomunitat. Com bon dictador, no li agradava gens la llibertat de pensament ni la llibertat de premsa, que les notícies poguessin circular lliurement. Per tant, va establir la censura prèvia en els mitjans de comunicació i el control sobre la premsa. Un dels aspectes en què sí que va tenir algun èxit, Primo de Rivera, va ser en la política exterior. Va fer una aliança militar amb França i, entre França i Espanya, van aconseguir una gran victòria militar a la Guerra de Marroc, amb un gran desembarcament amfibi a la població costanera al nord de Marroc d'Alhucemas, que va aconseguir pacificar el protectorat del Marroc, el que s'anomena la regió del Rif. Bé, doncs anem a explicar una miqueta això d'Alhucemas. I us he dit que era un desembarcament amfibi. Vol dir que van participar avions, vaixells, tropes motoritzades, un gran desembarcament militar que és dels primers de la història, més anterior que el de Normandia, a la Segona Guerra Mundial. Es va aconseguir gràcies a l'aliança amb França. Van desembarcar en el nord de Marroc, a Alhucemas en concret, uns 13.000 homes que van aconseguir derrotar els rifenys. El líder dels marroquins, Abdelkrim, doncs, va haver de fugir i, per tant, Espanya va consolidar el seu control d'aquest territori. Cal també parlar una mica de la política econòmica, la política econòmica de la dictadura. Val a dir que Primo de Rivera va tenir força sort, perquè li va tocar governar a Espanya als anys 20, que, com sabeu, va ser una època d'expansió econòmica, una època bona. Recordeu, als Estats Units, l'època dels Happy Twenties. Va tenir una política fortament intervencionista i proteccionista. Això vol dir que l'Estat, el govern, intervenia en l'economia, intentava controlar-la i volia protegir els productors nacionals amb subvencions, amb ajuts per a algunes empreses, ara també cal dir que amb un alt nivell de corrupció. És a dir, que els amics de Primo de Rivera se n'emportaven més ajudes que els altres, com us podeu imaginar. Va fer una política de grans obres públiques, carreteres, embassaments, obres a ports, edificis públics, participant en empreses estatals, encara que sovint eren poc competitives i molt deficitàries. És a dir, que costaven molt més del que s'havia previst. Es van constituir monopolis estatals en sectors estratègics,
Un monopoli és una empresa que té l'exclusiva d'un cert negoci. Per exemple, l'únic que podia vendre i comerciar amb hidrocarburs, hidrocarburs vol dir petroli, era una empresa que es deia Camsa, l'única. Es va també constituir Iberia, l'única companyia que podia fer transport aeri a Espanya. O en l'àmbit de les comunicacions, amb la creació de Telefònica, que era l'única empresa que podia tenir línies telefòniques. Es va crear un gran dèficit econòmic degut a una política que era gastar molt i guanyar poc. Els ingressos, és a dir, els impostos, la política fiscal, perdonava molt amb els rics. I, per tant, l'Estat cobrava poc. I si cobres poc i gastes molt, doncs t'endeutes. I, per tant, això acaba sent dolent. Abans hem dit, no sé si ho recordeu, que Primo de Rivera va fer una política anticatalana. I això el va enemistar amb la burgesia catalana, amb la gent que tenia dinerets. I al final, quan Primo de Rivera va començar a tenir problemes, va voler reconciliar-se amb els catalans. I va permetre que s'organitzés una gran exposició universal a Barcelona l'any 1929. Anem a veure-la. Bé, segur que la imatge de dalt us sona, eh? Això és Montjuïc. Actualment és el MNAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que era la zona on estava l'exposició. L'exposició de Barcelona, aquesta del 29, es va celebrar a la zona de Montjuïc, entre el mes de maig del 29 i el gener del 30. Hi van participar molts països del món, que van construir pavellons i portaven allà, doncs, les seves exposicions. Es va urbanitzar la Gran Via, la plaça d'Espanya, i es van construir edificis tan emblemàtics com el Palau Nacional, és a dir, el MNAC, el Teatre Grec, l'Estadi Olímpic o les Fonts Màgiques, que segur que un cop heu vist. Fixeu-vos, això que veiem aquí en primer pla és una foto de l'època, de la plaça d'Espanya. Veieu les dues torres venecianes, que eren l'entrada a la zona de l'exposició, a l'Avinguda Maria Cristina, i veieu a dalt de tot el Palau Nacional, que actualment, com us he dit, és el Museu Nacional d'Art. Bé, la dictadura va començar i es va acabar. Entre el 1800, perdó, 1928 i 29, Primo de Rivera havia perdut la major part dels seus suports. L'exèrcit ja no li feia costat, a Catalunya, les universitats, i a més també va començar a tenir problemes de salut. A més, per si fos poc, l'economia començava a anar pitjor, de veritat. El crac del 29 i la Gran Depressió van empitjorar la situació econòmica d'Espanya. I recordeu que, a més, ell s'havia dedicat a gastar molt i a ingressar poc. I, en fi, no cal ser un lince de l'economia per saber que això no és gaire bo. Finalment, al gener de 1930, el rei Alfons XIII va obligar a Primo de Rivera a dimitir i va nomenar un nou cap de govern, en concret el general Dámaso Berenguer. Primo de Rivera es va exiliar a París, on va morir 2 mesos després. Estava ja molt malalt, era diabètic, es cuidava molt poc, bevia molt i tenia altres problemes de salut i, doncs bé, va durar setmanes, en realitat. Bé, la monarquia també estava molt tocada. Clar, el rei, que havia jurat protegir la Constitució i la democràcia, havia permès una dictadura. I això va fer que molta gent perdés la confiança en Alfons XIII. L'estiu de 1930 es va signar el Pacte de Sant Sebastià. Es deia així perquè es va firmar a Sant Sebastià, aquesta ciutat basca a la província de Guipúscoa. Qui va signar aquest pacte? Doncs socialistes, republicans, nacionalistes catalans i altres. Tots tenien el mateix objectiu: enderrocar la dictadura i enderrocar la monarquia i proclamar a Espanya una república que fos democràtica. El pacte també incloïa la idea
de que Catalunya pogués tenir una autonomia política. Mentrestant, un altre govern, anomenat per Alfons XIII, ara el seu líder era l'almirante Aznar, va convocar unes eleccions municipals per al dia 12 d'abril de 1931. Eren eleccions municipals, és a dir, per escollir els regidors i, per tant, l'alcalde dels pobles. Però tothom s'ho va prendre com si fos un referèndum per triar entre monarquia o república. És a dir, es pensava que si la gent votava, sobretot, partits monàrquics, el rei es podia quedar. Però si la gent votava, sobretot, partits republicans, el rei havia de marxar i Espanya havia de ser una república. Per cert, aquí us poso dues banderes. La bandera d'Espanya monàrquica d'aquella època, que veieu que l'escut és una mica diferent, i a sota la bandera de la república, que veieu que canvia el color d'una de les franges. Bé, les eleccions es van dur a terme el dia que s'havia pensat, el 12 d'abril de 1931, i a la major part d'Espanya, especialment a les grans ciutats, com Madrid, Barcelona, València, van guanyar els republicans. Per tant, la conseqüència estava clara. Semblava que la gent, els espanyols, i dic espanyols en masculí, perquè les dones no podien votar, no tenien drets polítics encara, doncs van decidir, o van, com a mínim van expressar la seva opinió, de que Espanya havia de ser una república. Bé, això ho veurem en el proper vídeo. De moment ja en tenim prou. Ja és un vídeo que dura gairebé 17 minuts i, per tant, més que suficient. Fins una altra. Adéu.